Anem a parlar de la classe Estel. En principi, aquest senyor es diu Jordi Esquerdo i és el nou secretari de la classe Estel. Jo, com porto molts anys ja també siguent secretari nacional i de la classe Estel territorial, doncs mica en mica he anat deixant també una miqueta que la gent també m'ajudi en aquest aspecte i gràcies als secretaris van funcionar les classes. Aquest senyor s'amoïna molt perquè no hi ha la flota que voldria, jo també, busquem embarcacions per tota banda i al final aconseguim un campionat digne, com avui ha sigut entre 12 i 14. Molt digne, i tant, però això que dius a l'Adi, que busqueu embarcacions per tota banda, per què la gent no s'apunta més a navegar amb aquesta embarcació? Perquè són navegants d'unes altres embarcacions que ja en tenen. Per exemple, el meu fill o uns altres que han navegat, tenen Europa, tenen un làser, o tenen bé un 420, no? I aleshores el tema està en que nosaltres, quan la gent ja aprèn i vol una miqueta més de competició, se'ns va a una altra classe. I llavors per això és aquest motiu que sempre estem creant flota i sempre subminim perquè se'n van a unes altres classes. Llavors potser hauríem de destacar quins són els valors afegits que té la classe Estel. Què els diríeu als navegants? Potser Jordi, tu com a secretari, què els diries als navegants perquè s'apuntessin? Bueno, el que estem fent ara és, com dèiem abans, intentar crear flota, o almenys agrupar-la. Llavors aquest any ja ens hem instal·lat al Port Fòrum gràcies a la Federació Catalana i hem creat una sèrie de sessions els divendres per poder navegar. Això ho potenciarem més de cara després de setembre i el que interessa en aquesta classe, perquè és una classe que al faltar-li l'esperit competitiu com tenen els altres, té un avantatge, que a qualsevol edat pots navegar i si t'agrada la vela, la afició, aquesta és una classe perfecta. El problema que tenim ara, quin és? És la continuïtat. Hem d'aconseguir navegants que quan acabin vegi que l'Estel pot donar-li continuïtat al seu esport i aleshores que vinguin amb nosaltres. I per altra banda també més apoyo, perquè precisament l'Estel ha estat una de les classes menys apoyades. Quin tipus de recolzament necessita? Home, per exemple... Al principi ja el fabricant. El fabricant, l'estiller és el més important. Aleshores, en aquest moment, penso que no tenim aquest recolzament. L'hem de buscar, perquè afició n'hi ha. I avui, tot i sent una classe minoritària, ja hi havia 12 a l'aigua i 14 o 15 inscrits. Per tant, la gent s'hi apunta. Tot i així, per això, és poc respecte al que em deien abans que fa uns anys éreu bastants més. Sí que és veritat, molta gent. Però fas una cosa, i tu t'hi fixes i te'n vas a donar una volta per tot el litoral, tant d'aquí al Maresme com de la Costa Brava, veuràs que en tots els ports o en tots els clubs nàutics hi ha estels. O sigui que l'estel realment ha estat fort aquí a Catalunya. Aleshores el que hauríem de fer és poder potenciar-lo perquè no desaparegui. Aquesta és la funció i és el que estem treballant. Perquè a la mínima ja la gent s'hi apunta i vol navegar. I la gent que no està en edat de competició, ostres, l'Estel és una classe molt agraïda. Això és el que hem de fer. Molt bé, doncs seguim fent promoció. Jo em quedo amb aquestes paraules, els nostres navegants que ens escolten també. Moltes gràcies, Jordi i Aladi. Molt bé, gràcies a tu. Vinga.